Aquest any l'estructura de l'examen es redueix a 4 exercicis en lloc de 6, per tant, el bo és que tindrem més temps per fer aquests exercicis perquè la duració serà més o menys la mateixa per cada exercici, el temari és exactament el mateix que l'any passat i l'últim exercici segueix sent de tipus test. Llavors, en teoria, tenim menys opcionalitat perquè hem de fer tots els exercicis sense poder escollir cap, però durant l'exercici 3 tenim un apartat on podem escollir l'apartat A o l'apartat B, és a dir, tenim una petita opcionalitat. En teoria, és pitjor que l'any passat perquè no podem escollir tant com l'any passat, que podíem escollir un exercici a deixar-ho en blanc i no haver de fer-lo. Podem treure un 10 a la totalitat de l'examen, però el bo és que no tindrem aquest temps per perdre durant l'elecció de l'exercici que haurem de fer. Podrem anar directament a resoldre l'examen sense haver de pensar ni dirimir quin ens va millor. Heu de tenir en compte que en aquesta assignatura, igual que a totes les altres, a excepció de les de llengües que tenen un funcionament diferent, la presentació i l'ortografia, així com la gramàtica i el lèxic, importen. Llavors, podem tenir fins a un punt menys a l'examen per a aquests temes. Llavors, hem de tenir en compte que tant la presentació com una bona lletra, com tot el tema relacionat amb la llengua, ha de ser pulcre i correcte. Hola, soc la Júlia Labrador i estic a Formació Miró fent classes de castellà i català per la CELE. Respecte als canvis que hi ha hagut aquest any a la selectivitat, sí que és veritat que s'ha notat en la qüestió sobretot de literatura. Abans els alumnes s'havien de llegir 2 llibres i havien de respondre preguntes concretes relacionades amb aquestes lectures. I ara s'ha convertit més en una qüestió de saber general literari i de tu mateix tenir recursos i per de manera crítica anar, per exemple, en el cas de català, a un poema concret, dir-ne el tema, dir a quin moviment pertany, qüestions de mètrica, etc. I per mi aquesta part és més difícil perquè abans sí que era més concret a l'estudiar-te aquestes 2 obres concretes i respondre preguntes, però sí que és veritat que al sortir del batxillerat i al fer la selectivitat tindràs un coneixement més ampli i podràs analitzar textos literaris de manera més crítica. També la qüestió de les faltes, ara es treuen fins a 2 punts de faltes i en les assignatures de llengua jo opino que és correcte això. Han posat també un apartat de sociolingüística, que això abans no hi era. Ho trobo bé també perquè és una part que no es tocava. I venim, per exemple, del català, que tenim el valencià, tenim el balear. Jo crec oportú també que un alumne de segon de batxillerat sàpiga els diferents dialectes de la nostra llengua existents. I la qüestió de l'opcionalitat sí que és veritat que aquest cop no la tenen, realment va ser arrel del Covid que es va començar a fer i jo ho veig com un punt en contra també perquè, clar, per exemple, poso un exemple, tens l'expressió escrita davant i et martiritzes amb un tema del que potser no saps tant i realment no és qüestió de que no sàpigues crear ni un text argumentatiu o un text expositiu, sinó que és qüestió de que t'agobies amb el tema i et bloqueja per avançar l'examen. Doncs l'opcionalitat que abans oferien era un bon mètode per anar amb tranquil·litat a l'examen i no bloquejar-te d'aquesta manera amb un tema en concret. En el cas de l'examen de química, per aquesta convocatòria 2025, hi ha un canvi significatiu en l'estructura de l'examen, ja que seran 4 exercicis. Els 3 primers són del tipus típic que sempre ha sortit a l'examen de química, són problemes a l'ús, però el 4 exercici és un text de l'àmbit de la química, evidentment, en el qual els alumnes han d'escollir 2 exercicis, 2 apartats, hi haurà 4 tasques, hauran de fer 2 d'aquestes tasques. Llavors, clar, és una mica més complicat perquè haureu d'invertir temps en llegir correctament l'exercici i amb consciència per agafar totes les dades i tota la informació, escollir quines 2 tasques voleu fer. Per tant, jo crec que és més complicat de cara a l'alumne que altres anys perquè, clar, no esteu acostumats a fer aquest tipus d'exercici. I en quant a temari, doncs clar, l'any 2024 ja van aparèixer 2 temes nous, que l'enllaç químic i la química orgànica, que han sortit en altres convocatòries. En el 2024 va sortir molt sutilment. Jo crec que ara poder surt amb més força en aquest examen 2025. Per tant, sisplau, estudieu l'enllaç químic i la química orgànica de cara a aquest examen.